Amparo Navarro, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres en el poble d'Olocau. La diputada Lola Celda. Lola, bienvenida a tu casa. Cómo no, al alcalde de Gàtova, por supuesto, bienvenido. Regidores de la corporación, regidores d'altres pobles, l'alcaldessa de Villar de l'Arzobispo, que també està aquí amb nosaltres, a tots i a totes, moltíssimes gràcies. Com no, a María Jesús de Pedro, que és la directora del Museu de Prehistòria i que està tan arraigada al nostre poble. Avui és un dia molt especial. És el dia de la celebració de la nuestra cultura, la cultura íbera. Hoy, la verdad es que es un placer, ¿no?, el poder estar aquí y desde un lugar tan privilegiado con el que nos encontramos, en la Casa de la Señoría, y podamos disfrutar del yacimiento del Puntal del Llop. Allá arriba vivían nuestros ancestros, los íberos, y desde luego hoy celebramos ese día de cómo... Una trajectòria, autoritats, van dir que està així l'alcaldessa de Benissanó, està la companyera Lola Celda, la Diputació de València, companyera de treball, la Diputació de València, Lola Celda. Van dir que també està de Villar de l'Arzobispo, van dir que està l'alcalde de Gàtova... Bon dia a totes, a tots. Un any més estic de nou disfrutant d'aquest dia tan especial de la Vila d'Olocau en companyia de persones a les que estime moltíssim i des de fa molt de temps. Avui semblava que ja no tenia res a dir perquè les presentacions d'Antonio Ropero, de l'alcalde d'Olocau, i del nostre diputat de Cultura, Paco Teruel, eren ja suficients per a donar-vos la benvinguda a la Iberfesta. El nou manto, és el seu regal de la teva família, la meva boda i no arriba. Tens que ajudar a preparar-me, estic molt nerviosa. Clar, anem. Menjar-te tot el pa de bellotes que haig fet heretar un nin a sa casa. I tu què? Ixes teles que portes? A veure... Bueno, no te les haurà fetes ella amb les seues treballadores? A ella li agrades des de sempre. Recordes quan ton pare te portava Edeta i passaven per casa d'Arbiscar i Valqueunin a intercanviar productes? Ella te mirava amb un somriure. Tu dius que em mirava, mare. Jo creia que em tractava amb massa suficiència i que aquesta mirada era de menyspreu. Per això li tirava de les trenes quan era xiqueta. I corberes. No hi va. No puc creure la sort que tinc. Jo tampoc.
Belaike y Corbels. Sentirés amb cap i sentiment. Gràcies, mare. Isaí Cocor. Isaí Cocor. Salte de ahí. ¡A la Che!